creguem que la construcció d'Iberdrola, que hi ha al costat del llac de la Goleta, que aquesta setmana ha caigut un tros i que està tot ballat, que requerisguen a l'empresa que actuen ja d'una volta, i aquest partit els ha insistit diverses vegades de que aquesta edificació estava en perill i no fa falta que algú tinga que patir un accident perquè l'Ajuntament es moga. Esperem que en menys d'una setmana estigui la solució i aquesta edificació estigui resolta. Gràcies.